Aquí hi ha una citació que ara vos llegiré de Josep Carner. El títol del poema és Plou a la placeta de S.C. I Josep Carner diu: qui sap el que vindrà i el que deserta? 9 anys és 9 engany, en vida incerta. Jo sóc una ombra que s'esmunt de frau. Escolt la pluja. Escolt la pluja com qui escolta ploure. Escolt la pluja primera de tardor, amb aquella cançoneria de qualcú que no vol saber res del món i de la bolla i només sum les orelles d'una aigua que no sap per una set que l'escorxa. Ets amor entre els fruits saborosos. Aquí la citació és d'Al-Mutanabi. Jo som el de les paraules que el cec llegeix i el sord escolta. Aquesta claror melada de finals de l'estiu embolica les atzeroles, els caquis, les nesples, les arbosses, les serves, els gínjols i les magranes. Anomenant cadascun d'aquests fruits saborosos, retornen les primaveres de tardor de la infantesa, que els amants duim ben tatuades a les pells, de les carícies, del gust, de les olors i dels sabers, d'aquest art de viure plegats que no s'acaba mai. Plora el temps. Per les pintures del menjador antic, plora el temps. Per les juntes dels records perduts, plora el temps. Per les rues dels llençols de drap, plora el temps. Per la calitja dels estius riallers, plora el temps. Per les flors músties de l'avió, plora el temps. Pels paisatges destrossats de mal, plora el temps. Per l'ofegor dels cossos incendiats, plora el temps. Per les cartes d'amor en floridura, plora el temps. Per la xella que fou pa de vida, plora el temps. Per la buidor d'una hora baixa erm, plora el temps. Per l'horitzó d'una vista desolada, plora el temps. Per les mans que no saben ni senten, plora el temps. Xuxines, com si fos un final. Lupa de precisió. Aquí el lema és de Joan Alcover. No és bo per a ser lliure qui a servitud s'avesa. Caçaré el llamp, l'escorxaré amb cura quirúrgica, perquè totes les vibracions elèctriques m'alimentin. I acabaré amb un d'amor. Aquest llibre és un llibre on jo crec que hi ha molt de poemes d'amor. I molt de poemes a uns amors que no estan de moda i que jo són els amors que cant més, que són els amors llargs. No aquests amors de aquí te pillo, aquí te jodo, que diuen els espanyols. No, jo m'agraden els amors llargs, els amors que no són, que no és aquest amor romàntic i poliromàntic i poliamor que són tan demodés, per això, tan falsos, tan de desamor. Jo canto l'amor. Vaig aprendre a mirar
a les besades teves. Mel dauraré cada paraula per cantar-te, com feien els miniaturistes medievals, per destacar la bellesa de les lletres veres que ensenyaven a mirar el cos de les coses. No podré dir els mecanismes del prodigi, ni com dos cossos s'ensenyen a estimar, però aquestes harmonies que dibuix a la superfície aquosa del full blanc seran en perdre's un breu senyal de glòria. I al final hi ha una altra citació d'un altre mestre, de Valéry Larbaud. Trop de choses à noter, et cependant. Molt bé, em sembla que ho hem de deixar aquí, Biel. Moltíssimes gràcies pel teu llibre, moltíssimes gràcies per la teva poesia, moltíssimes gràcies per ser-hi i per que ens deixis compartir aquest plaer de la poesia, aquest plaer de la música, de les paraules, de la música, de les idees. I bé, això no queda aquí. Ja saps que tenim encomanades moltes accions per difondre més encara el llibre i, en tot cas, enhorabona i gràcies per deixar-nos-el publicar. Fins sempre. Perdona, també gràcies, i no començaré a fer una llista, però gràcies sobretot a tu, que has estat el meu catalitzador, gràcies a la Montse Ayats, gràcies al Víctor Sunyol i gràcies als lectors i als espectadors que ens han escoltat i gràcies als lectors de Carta Momentum.